La destil·leria és un espai cultural on t'engloba com tres àrees molt marcades, no? Una que és la galeria d'art, l'altra que són els tallers, que els tallers ja us explicaré més endavant, però són tallers molt puntuals i molt buscats, ja no només amb el què, sinó amb qui els fa, que és el més important dins del nostre projecte, i l'àrea de teràpies, que està focalitzada en nens amb educació especial. Treballem molt el que és la dansa i l'art-teràpia. La destil·leria es diu destil·leria perquè havia estat una antiga destil·leria on es venien aiguardents i licors de Can Martínez. Havia estat petits negocis en una part de la destil·leria, però tota l'altra part més interna i més de les aules era tancada, no s'havia fet mai ús, vull dir, la gent era un espai desconegut, no?, per Mataró. Quan vaig idear el projecte de la destil·leria, sempre vaig pensar en aquest espai perquè jo ja tenia la sort de conèixer-lo, no? I sempre ha estat vinculat a l'espai i amb el projecte. Bueno, el primer any de la destil·leria ha estat molt intensa. Vull dir, el primer any de tot és bastant... per aquí anem bé, per aquí ja anem de canviar, no? Vull dir, una miqueta ha sigut treballar molt el dia a dia i amb totes les tres àrees, no? Totes les tres àrees per una igual. Evidentment hi ha coses que ens han sortit molt bé i estem molt contents i altres tasques que les havíem creades i pensades i que les hem tingut que tornar a crear i a tornar a fer, no? Però de fet que podria dir que ha sigut un any molt divertit, que ens vam passar molt bé, tant els que hem estat dintre com a professors o com a impulsors del projecte, com la gent que ha estat en tallers i ha estat veient les exposicions i donant suport, no? No és el fet de no educar prou, sinó de diferents maneres d'educar, i diferents formats i diferents visions d'ensenyament i de transmetre, sobretot, de transmetre aquesta cultura. Potser no tan encaminada enlloc, sinó molt més oberta i molt més vivencial.